capo. Maridiana. Resiste. Maridiana. Resiste. Maridiana. Resiste. Maridiana. Resiste. Uruptura. Ni paró. Una región de España, no un país ocupat. Volem, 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 volem la independència. Volem, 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 països catalans. No volem ser una regió d'Espanya, no volem ser un país ocupat. Volem, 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 volem la independència. Volem, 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 països catalans. Ahir, avui, demà, l'escola.